Hola, què tal? Com estem? Benvinguts a aquest espai d'Oliva Viu, on sempre el que fem és comentar l'actualitat de la població d'Oliva. Hola, ho què tal? amb veus autoritzades per a parlar-nos d'aquesta actualitat. Està amb nosaltres la vicealcaldessa d'Oliva, Anna Morell, què tal, Anna? Què tal, com estem? Molt bé, un plaer estar aquí novament. Igualment. I també està nosaltres Vicent Pérez, que és el xerent de l'Ecfont. Hola, Vicent, què tal, com estem? Molt bé, molt bé, un plaer. I per què hem portat també així a Vicent Pérez? Perquè volem parlar de com s'ha aprofitat, o està aprofitant l'Ajuntament d'Oliva, en este cas la Regidoria d'Educació, per a incorporar l'energia solar també a les escoletes. Anna, aquesta mm, inversió, aquest manteniment de centres educatius, com per exemple l'escoleta de la Toronxo, ha comportat climatització, una cuina nova, etcètera. Sí, i durant aquesta legislatura hem treballat molt en tots els centres educatius, però també vull centrar-me molt en l'etapa d'infantil, no? en les escoletes municipals. L'Ajuntament té dues escoletes municipals, una és la Taronja i una altra és el Caragol. Ja l'any passat fèiem les reformes i les millores en el centre educatiu del Caragol, en aquest pati tan meravellós que vam tenir l'oportunitat també d'explicar a la ciutadania, però també ens quedava millorar el centre educatiu de, de la Taronja. Una fase, un punt fonamental, és les instal·lacions. I al final, en aquests mesos, conjuntament amb, amb Vicent, hem pogut donar solució a un problema de climatització que teníem en el centre. Hem substituït tot el sistema eh, que millorem moltíssim el rendiment i sobretot per el sistema que hem incorporat, que són dues màquines que en el moment que també ens falla una ens avancem els problemes per a que no deixi de funcionar i no tindre els problemes que hem tingut en aquests últims anys en el sistema de climatització. Però per a mi era també molt important treballar en la nutrició dels xiquets i de les xiquetes i per això un dels objectius que em vas marcar com a regidora era per fi abandonar el sistema d'alimentació en aquesta fase de 0 a 3 anys que es fa a través de catering i finalment que la taronja ja tinga aquesta cuina tan necessària, tan... Tant, bueno, jo crec que va aportar aquestes millores, i la nutrició els nostres més menuts. I era també una necessitat de les educadores que m'han traslladat i també dels pares i mares. I jo crec que invertir en la nutrició, invertir en els més menuts és el més fonamental. I, bueno, i a partir d'ahí en Vicent eh, hem treballat un sistema, una tecnologia nova, pionera també en els edificis municipals. I bueno, que al final sí, ho hem aconseguit, ja tenim la cuineta i esperem ja en el mes d'abril poder començar ja eh, a cuinar en receptes eh, locals i bueno, que ja millori la nutrició dels nostres menuts. Bé, i com ha sigut, què ha sigut d'aquesta implantació d'energia solar en els centres educatius? Pues la implantació anem a, tirar-la endavant ara en breu. És una instal·lació molt ambiciosa, és una instal·lació molt ambiciosa, és molt important trobar-ho per al tema municipal. Eh, realment són unes instal·lacions d'autoconsum en el mateix edifici, però compartint en els edificis com l'Indans tinguin o no tinguin instal·lacions d'autoconsum, van a reaprofitar tots els rebuts elèctrics que siguen de l'Ajuntament d'Oliva. És a dir, que un edifici que tinga sombres proper d'ell, que no han sigut capaços de fer-li aquesta instal·lació, va poder aprofitar l'energia que estarà produint l'edifici del costat. És a dir, els col·legis tots sabem molt bé que quan arriba l'estiu estan pràcticament parats, no van a tindre consum, però que la gent entenga que no va estar en val d'aquesta instal·lació. Aquesta instal·lació va estar generant energia al propi ajuntament, per edificis, de, edificis que tinga atribuïts l'Ajuntament d'Oliva. eh, és una instal·lació que va amortitzar-se molt ràpidament. Clar, i, I com s'ha fet aquesta instal·lació? Compte'm tècnicament com ha sigut, perquè vostès van guanyar la licitació que va treure l'Ajuntament d'Oliva per a poder donar una solució al tema imagina que de la importància o de la puxada de la de d'energia de elèctrica i com han implantat esa plaques solars. Nosaltres esta instalació, aquesta instalació no, este projecte la, la amb molta il·lusió, realment és un projecte que ve ja dissenyat des del propi ta juntament, és una feina que ha fet els tècnics de l'ajuntament d'Oliva i nosaltres ens hem adherit a ell i, el, i hem entrat allà a la puja amb molta il·lusió perquè és una instal·lació nostra, és del nostre poble i mos interessa molt fer-ho nostre. No mos no donava molta la gana de, de deixar l'opció de que vingui algun de fora perquè és el nostre poble i també seria graciós que vingués algú de fora per lo de... Si voleu demostrar la vostra capacitat o per a poder era també una portar una, era portar endavant aquestes coses. Era una il·lusió important per a vosaltres i ho hem donat tot i però que ho han demostrat a l'hora de la puja i ara anem a intentar donar un poquet més a l'hora de, de, de la finalització del projecte perquè això és un projecte que té vida i, i anem a veure dia a dia. La gent va a veure sobretot en el rebut elèctric perquè tots sabem que han pujat moltes costos i això va fer que Sí, una baixada. I aquesta cuina, què té la cuina d'especial? De, de la, la cuina de, de la taronja sí. té algo especial que no és habitual, es gasta per a casos molt concrets, que era... Aquest edifici re, reunia totes to, to, les situacions, hi havia problemes en els veïns perquè no complien la ordenança municipal en distància, les i això, era inviable fer un eixer a fums normal, entonces des de l'origen d'aquest edifici ja n'hi havia problemes. Entonces, va, per lo que jo tinc entès, es va decidir el tema del càtering per a eixir del problema. Anna mos va proposar que necessitava tirar endavant aquest projecte, que li donava molta il·lusió el tirar-ho això avant, i vam estar estudiant-ho, eh, totes les solucions viables, i vam trobar el que hem instal·lat, que és un sistema molt complet, que el que fem és el mateix aire de la sala, a arrepleguem més fums, es llavem, es desengracem, es tractem elèctricament, en ozono, en carbó i el mateix aire que podíem haver permetit tirar-lo dins del mateix local, vam decidir de pegar un puntet més. El local este té un problema, que té un forja sanitari, que per la zona en la que estem hi ha molta humitat, perquè el nivell feràtic està molt alt, Entonces baix, hi ha molta humitat, molta condensació. Entonces van a decidir vaix de cola, vaix de Entonces van a decidir este aire inyectar los vaix mm. del baix del sostre. Entonces qué pasa? Eh, además de tindre la solució tècnica per a poder cuinar en plenes garanties, la és que estem desecant el del baix del forja sanitari, que som dona una qualitat al l'edifici. I, i, al final, cuidem l'estructura d'ell mateix. Això és optimitzar els recursos, no, Màxim? Sí, jo, eh. La primera és l'optimització, la innovació. Sí que crec que, o li va d'apostar per la innovació, avui en dia n'hi ha molts avanços tecnològics i en ocasions no s'ha sabut preveure o apostar per la innovació. I, i amb l'ajuda de Vicent i els tècnics municipals foren capaços de trobar eh, sistemes de filtrat i poder donar solució i, i finalment instal·lar una cuina que bueno, va ser l'enveja perquè quan la veiem, la instal·lació que s'ha produït i l'equipament que se li ha produït és una cuina de primera. Ara no volem menys per als nostres menuts, eh? aleshores sí que també vull agrair a, a Vicent la implicació de l'empresa, les empreses locals, per a nosaltres també és fonamental que les empreses locals treballen per a la nostra administració, per al nostre ajuntament, al final és economia circular i també escoles solars, era un projecte jo en crec moltíssim, el medi ambient i la conscienciació mediambiental. I, i independentment que escoles solars van aixer per aquesta conscienciació, des del Departament d'Educació, després és una necessitat. Eh, nosaltres, en el 2021, l'import total de factures, el consum, el cost en electricitat estava al voltant anualment de 650.000 euros. La previsió per enguany és 1,6 milions d'euros. Estem parlant que el creixement del consum de les factures elèctriques s'ha triplicat. Aleshores, ara ja és una necessitat. Escoles solars, al final, suposa la implantació de plaques solars en tots els centres educatius de, de la ciutat d'Oliva i al final doncs, va revertir no només en que anem a baixar la facturació, com dia Vicent, del propi centre, sinó anem a reaprofitar aquesta generació energètica per a vaig a dir injectar, està mal dit, però per a reduir el consum, la facturació dels edificis públics que queden a certa distància per a poder baixar aquesta facturació. I és un projecte que per a mi és il·lusionant eh, apostar i marcar un canvi energètic en totes les ciutats és fonamental. Este projecte que estava valorat en al voltant de 450.000 euros i, i al final una vega s'ha finançat en el 100% en recursos municipals però que ens hem presentat i estem presentant-nos a subvencions de fons europeus per aconseguir eh, recuperar la inversió que nosaltres hem fet. I què puc dir que agrair no, a les empreses locals, a l'ECFONT, a Vicent, l'aposta també per aquestes... Eh, perquè nosaltres no podem participar no, en quina empresa s'adjudica eh, una obra perquè és un procediment que guanya el millor però a mi m'ha omplit d'orgull dir que el millor en la licitació ha sigut Elecfant, ha sigut una empresa local i al final que aposten també. Jo sé que això per a mi és una marca de qualitat i sé que van a fer-ho molt bé. La importància que té, sobretot perquè imagina que quan se cuinava en aquesta cuineta de, de l'escoleta de la Toronxó, pues provocava eh, uns mals, olors a, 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 tot el voltant, no? imagina. I per això se va decidir pues, fer el, el tema del càtering, però ara no. Ara ja no patiran els veïns sobre l'olor que puga fer a l'hora de cuinar l'escoleta, per tant, se tornarà o se pot tornar a fer menjar eh, casolà fet allí eh, al moment i menjar per si al moment i també en aquest fum residual o aquest calor que pot portar, el, el fer, pues, evitar la humitat que pot haver baix de, l'edifici. O sigui que me pareix una situació que, que, bueno, que és molt, molt innovadora de cara a Oliva. Sí, sobretot perquè allí no ha arribat a cuinar-se mai. Eh, es portava càtering, sempre ha sigut menjar extern que s'ha subministrat al centre. No es podia cuinar perquè no n'hi havia sí, cuina, no sí. n'hi havia extracció de fums i no n'hi havia res que permetera cuinar directament. I, i clar, jo no vull dir que no siguen anar a, un, a una contratació externa del menjar, però no n'hi ha res més com un putxeret, acabar de cuinar i acabar de servir. I, eh, i ha sigut una aposta perquè l'altra escola municipal que tenim el Caragol es cuina directament allí en la pròpia escoleta. Per a mi, damunt, el producte que es compra és directament de, dels establiments, dels comerços de proximitat, de la fruteria del barri de proximitat, i jo volia que passara el mateix en la taronja, és a dir, que, que, que es cuinara allí, que l'alimentació vinguera directa del, del comerç de proximitat i, i sobretot eh, una roseta al forn, eh, un putxeret, un caldet de peix, eh, ja el dic jo que, que no n'hi ha res com, com, cuinat i servit i sobretot quan estem parlant de fases de, de 0 a 3 anys, que són xiques molt menuts, ni amb bebès, comencen les seues primeres papilles i en aquesta fase hem d'invertir per a millorar la nutrició dels nostres menuts. Jo vull preguntar le vostè al voltant del pla edificants. Sé que ha anat a passos sobretot per la puxada importantíssima dels materials que, que s'ha patit en general el pla edificant en tota la, en tota la, la comunitat valenciana. Especialment, eh, parlem ara des d'Oliva, del CEIP Alfa Dalí, de l'IES Gregori Mayans, etc. Com està aquesta situació i aquestes reformes d'instituts i col·legis. Sí, jo estava realment preocupat preocupa perquè no volia que, que, o acabar la legislatura sense que estiguera tancat aquestes millores en els centres educatius. Ja durant aquesta legislatura ja vam actuar en la resta de centres educatius, tant en el CEP Santana, en el CEP Desemparats, en el CEP Hort de Palau, en Lluís Vives, en el IES Gabriel Siscar. Nosaltres aquestes actuacions ja les havíem fet i ja havíem acabat els edificants, però ens va pillar la pandèmia. La pandèmia va provocar, i jo crec que tot el món, en les nostres cases i en la nostra vida quotidiana, han pogut veure que s'ha incrementat els preus de l'obra i va passar el mateix. Quan ja estàvem en la fase d'iniciar les obres o adjudicar les obres de tres centres educatius que presenten els edificats més grans, que és conservatori, que és el Ceip Alfadalí i és l'Ies Gregori Mayans. De fet, l'Ies Gregori Mayans havíem adjudicat les obres a una empresa, però vam poder, conjuntament entre el centre educatiu, l'empresa i l'Ajuntament, eh, parar. Parar aquest inici perquè en els preus que s'havien adjudicat l'empresa no garantia que poguera acabar i abans de deixar parar una obra a meitat en un centre educatiu, decidirem per el bé, eh, suspendre i demanar a la conselleria que assumirà aquest increment del cost, una ampliació econòmica. Una ampliació econòmica. A partir d'aquí vull parlar que tot això comporta moltes reunions en la direcció general, en infraestructures educatives, va vindre el secretari autonòmic Miquel Soler també a visitar els centres educatius, però vull posar en valor també que quan hem cridat les portes de la Conselleria d'Educació eh, també ens han obert les portes, ens han escoltat i, i al final eh, vam demanar la nova competència, que eren demanar els nous diners i que mos cediren la competència perquè les inversions no són competència dels ajuntaments i per a poder nosaltres invertir en els diners de la Generalitat necessitem una autorització. Vam demanar l'autorització inicial i ara ja ha arribat l'autorització definitiva i els diners que jo crec que que és el més important i que per a què anem a invertir aquests 5,3 milions d'euros per a tres centres educatius? Doncs pues per al CEI, pel Fadalí, anem a fer aquesta ampliació del, de l'aulari, aquest nou gimnàs, la reparació de les pistes eh, i per fi ja donar a, a l'Alfadalí un poc aquesta necessitat, aquest espai que necessita perquè és un centre que s'ha quedat molt menut, ja fa temps que s'ha quedat menut, les necessitats educatives més grans i, i anem a destinar eh, 2,4 milions d'euros per a millores del CEIP de l'Alfadalí. El Conservatori eh, Josep Climent, 1,7 milions d'euros perquè anem a ampliar les instal·lacions. Per cert, eh, de seus dies n'hi ha un concert. Sí, este dissabte, este dissabte tenim el concert des del 25 aniversari del Conservatori Josep Climent, així que també convidem a la ciutadania que participe d'este 25 aniversari. I, I també és una necessitat perquè Josep Climent, este conservatori professional, és d'àmbit comarcal, no és només d'àmbit local. Aleshores, els aularis es queden molt minuts i el que anem a fer és fer un edifici al costat, ampliar les aules d'estudi i també l'auditori actual va ampliar-se perquè al deixar lliure part dels aularis eh, anem a ampliar el que va ser l'auditori, una, una obra molt necessària per al conservatori. I Elies Gregori Mayans, el nou gimnàs tan necessari també, eh, que anem a destinar 1,1 milions d'euros per a per al nou gimnàs de, del centre educatiu. Aleshores, 5,3 milions d'euros. Ja arriba la resolució definitiva. Aleshores, iniciem des del Departament de Contractació les licitacions de les obres i la setmana que ve tindrem una reunió en totes les direccions per a marcar-nos i planificar l'inici de les obres, perquè són projectes unes quantitats econòmiques molt grans i les obres segur que van a coincidir en el funcionament normal del curs 23-24. Aleshores, sí que vull que estigui tot ben planificat, tot ben enllestit, per a que les obres molesten el mínim possible les obres en el curs eh, normal de centres. Vostè pues també estava apostant per la internacionalització de centres, com per del Conservatori, de l'EPA, del SEIP, de Erasmus ja van vindre, tenen un programa especial en què van parlar també de la part internacional del Conservatori. Com està funcionant aquesta línia. Sí, molt bé. De fet, estic molt agraïda en tots els centres educatius per l'aposta per els programes d'Erasmus Plus que són aquests intercanvis que es produeixen, no només de l'alumne, que és important també que els alumnes tinguin aquest coneixement de què hi ha fora de la nostra ciutat, però sí de l'equip docent. I en aquesta ocasió, que tots els centres ho han fet, però en guany com a novetat tenim el conservatori Josep Climent, que ja ha fet aquest primer intercanvi amb Bolzano, i farà unes setmanes que estigui l'equip docent allà, aprenent, però també ensenyant eh? el bé que ho fem en la nostra ciutat i vull sumar-me també a la felicitació a, a l'escola d'adults, a Serafí de Centelles, perquè també per primera vegada gaudís d'aixer Erasmus Plus i també han estat en aquest intercanvi en Sardenya, van estar també, també un equip, un professorat així a la nostra ciutat, aprenent del nostre, de, de la nostra escola, però també els nostres docents eh, també s'han anat a Sardenya per a poder aprendre també les tècniques, les metodologies i com s'està treballant. A mi em va agradar molt i, i, i puc posar-lo també en, en, en valor perquè també m'agradaria en una conversa en Sardenya, que per a mi és un punt important, en com s'ha treballat eh, la introducció d'aquelles dones que estan obligades a la prostitució, com se'ls ha donat l'oportunitat en la formació i en l'educació. I llança aquest missatge perquè per a mi, conjuntament amb l'àrea d'igualtat que porta Anamena, la companya Anamena sí que volem treballar i estem treballant en un pla de xoc per a donar i generar oportunitats a dones que estan obligades a exercir la prostitució perquè jo no accepte que... Perquè al final ens acostumem a la societat quan passes per la Nacional 332 o li va direcció d'Ènia poder veure que n'hi ha dones allí exercint i jo crec que no podem acostumar-nos com si això fos un reclam o fos una cosa que tots ens hem acostumat a veure ahir. No. I hem de treballar des de la llei, que estem esperant també que el govern central traga les lleis, però també de que tinguin una oportunitat i no s'obliga cap dona, cap persona a exercir una prostitució. Pues, eh, també serà una bona iniciativa sense cap tipus de dubte. Jo volia preguntar, quan tindrem ja acabada la instal·lació eh, de manera definitiva i podem bueno, pues, gaudir d'ella? De I l'instal·lació és la de la taranja? Sí, sí. Doncs pues ja està acabat, ja està totalment sí. acabat el projecte. Sols falta, que falten uns encers de cuina i unes proves, però ja s'han fet les proves pertinents, ja està listo para apretar el botón. O sigui, tant les plaques solars com l'estalació de cuina, sí, sí, sí o sigui, és que és arribat en temps i en forma, senyora Ana Morel. Sí. Això d'alguna manera, eh, vostè en aquests quatre anys eh, pot dir, o pot dir, aquesta ha sigut la meva gestió en l'aspecte d'educació i imaginaré que vostè se presenta a les eleccions però també per a posar en, valor allò que ha fet mm. els quatre anys i per il·lusionar el que faran els propers. No sé si li queda alguna cosa més per fer en educació. Bueno, educació és un treball dia a dia, però també vull reconèixer la gran tasca de l'equip docent, però de les direccions de centres educatius. Jo tinc l'acostum, m'agrada molt treballar així, de les decisions les prenem tots els centres conjuntament. De fet, aquests dies hem iniciat eh, les activitats extraescolars, el, el taller de podcast, que ja està iniciant-se en, en els alumnes de cinquè, de primària, i en, el IES, en els dos IES també públic o concertat, perquè jo aquestes experiències no separe si els alumnes són d'un concertat o són d'un públic, perquè jo treballo conjuntament en tots els centres educatius. Però també el taller de robòtica i estem creant entre amb els alumnes de tercer i quart de primària una casa que s'alimenta d'energia fotovoltaica, perquè la idea era que aprenguin què significa l'energia? Per a què serveix l'energia fotovoltaica? Per a que quan ho tinguin als seus centres educatius la mateixa instal·lació servisca per, a, per, a aprendre, no? per a aprendre. I sí que era important aquesta eh, part. Eh, eh, és un treball diari, venim de la mascletà ecològica, que per a mi és l'última iniciativa que em vaig emocionar moltíssim. La, la primera mascletà, l'arrencada de les falles 2023, es fa la, mas, eh, la mascletà ecològica en la participació de 2.000 alumnes, de Tot més de 2.000 alumnes. les imatges i vam sí. a tots un alumnes sentats allà en el parc de l'estació. I, bueno, si tanques els ulls, Sí. Pareix una mascletà. Pareix una mascletà i ecològica perquè dic que no genera residus, es fa en ampolles d'aigua i uns xiullets I va ser molt emotiu, primer per veure a tot el sector educatiu junt i sobretot per veure que era una representació de que la pandèmia sanitària l'hem deixat de costat perquè ja hem pogut fer aquesta edició. Però jo que m'il·lusiono en cada projecte que faig dia a dia i més en el sector educatiu, tinc sobretot eh, m'agradaria no? I, il·lusionar però també donar solucions perquè la meva obligació és donar solucions és en treballar, ara eh, acabem de signar el, el, contracte a la Universitat de València per a aquest estudi de l'adolescència eh, és pares, eh, que tenim fills adolescents eh, que entrem en aquesta fase o la ciutadania en general eh, necessitem, necessitem de saber com podem ajudar els nostres fills adolescents, com podem passar per aquesta fase de l'adolescència. Fa uns mesos vam tindre una xerrada amb Antonio Ríos, que és un, un metge especialista en l'adolescència, i jo en els pares vaig detectar que necessiten, i en dient Anna, necessiten ferramentes, primer per assumir l'adolescència, que és una fase que passen tots els, els, menuts, els nostres fills, però també per a poder-los ajudar, perquè tenim grans problemes en els adolescents. El, la falta d'autoestima, la falta, possiblement, de saber enfrontar-se en la vida. Estem veient cada dia en els mitjans de comunicació tendència al suïcidi, eh, però també l'agressivitat, la, la violència que està produint-se. I jo vull continuar treballant en aquest pla. Ara eh, plantem la semilla, però jo vull tirar endavant aquest pla d'adolescència, també en la infància, perquè estem detectant en la fase infantil que, de fet, en breu es produirà una reunió en les tres escoles infantils que hi ha a la ciutat amb l'equip de, de metges per, perquè tenim un problema en la psicomotricitat i en el desenvolupament dels més menuts i volem ensenyar tant en els centres però també als pares, mares i iaios que ara estan fent-se molt càrrec dels menudets de com afavorir i impulsar eh, la psicomotricitat en els menuts. Però si em dius, Anna, què vols fer més? Jo vull crear un Consell de la Infància. Jo vull que els menuts ens ajuden a dissenyar la ciutat, els parcs infantils, què volen els meus menuts? Jo he utilitzat els meus fills per a ajudar-me a dissenyar els parcs infantils, però vull que n'hi hagi un Consell de la Infància, un Consell de l'Adolescència, que l'adolescent siga, tingui una participació directa en les decisions de, de l'Ajuntament d'Oliva. Però també vull que la Universitat Politècnica, la Universitat de València, ja ferem un conveni en la Universitat Politècnica, ara un conveni en la Universitat de València per a aquest estudi de l'adolescència, crear aquest subseu de la Universitat Politècnica a la ciutat d'Oliva, i m'agradaria també apostar per la càtedra o per l'aula mediambiental. Eh, jo torno a dir, estic totalment convençuda en el medi ambient i sobretot en parcs i jardins, zones verdes, hem eh, treballat molt en aquesta conscienciació de, de l'arbrat, de crear espais verds, com una filosofia de ciutat, però vull que també involucrar a la, a la universitat I, i bé, continuar creant o tirant endavant els edificants, eh, a la meva ciutat i sobretot en l'àmbit educatiu, quan tens equips directius i centres educatius tan meravellosos, eh, l'únic que puc fer eh, és estar al costat de cada centre educatiu per a millorar, per a invertir i per a que els centres estiguin en les òptimes condicions. Continuar donant-li oportunitats a joves sí. que puguin exercir el seu talent, la seva capacitat, sí. no fora d'ací, com ha passat en el cas de mm -hmm. l'EFON, que és una empresa qualificada que ha sabut optar a una licitació, guanyar-la i posar en pràctica una situació novedosa. Perquè pues els nostres joves, és que ara estan estudiant, estan en primària i en secundària, o fent l'ESO, que d'alguna manera tinguin un futur també que se es puguen establir així i que puguen eh, aportar tot allò que han aconseguit pues, doncs, eh, aprendre sí. també a la societat també, del, seu, del seu voltant. Sí, I res, de fet, millor. en això, Paco, ja tenim, tenim Oliva amb el talent, que són unes beques que assumim directament des d'educació i joventut, 20 joves cada any, cada estiu, desenvolupen les seues pràctiques remunerades a la nostra ciutat perquè volem que l'Ajuntament siga com un centre de formació per als nostres menuts eh, o per als nostres joves més que menuts i per a que tinguin aquesta oportunitat. I d'aquestes 24 persones en diversitat funcional, perquè també hem d'ajudar a les persones que ho tenen més complicat. Però per a la pròxima legislatura, la formació professional dual, i les pràctiques remunerades en el nostre Ajuntament. I independentment que sigui educació, sí que estem treballant conjuntament en ocupació i empresa per a que arriben empreses a la nostra ciutat. Les noves empreses, puc parlar d'Alejó, puc parlar de Nudisco, puc parlar de les ampliacions d'Hermanos Cañamás puc parlar d'ampliació de, de Flumesa, puc ampliar, eh, parlar de tantes empreses que estem apostant perquè el que volem és que quan un jove acaba d'estudiar, inserció laboral, es quede en la nostra ciutat. Aleshores, és educació? No és un treball d'educació, però sí que estem treballant en les àrees que gestiona el meu company Quilo no Calafat per a l'arribada d'empreses i conjuntament en la conselleria perquè volem que les oportunitats laborals estiguin en la nostra ciutat. Clar, és una part greu de la nostra societat el invertir molts diners en la formació dels alumnes, en els seus màsters, en els seus eh, programes educatius i que quan arriba el moment de poder tornar a la societat tot allò que un no ha de pres, ho faça en un altre país i per tant li dona eh, pues, una innovació i una, i una millora a un altre país. Si pot ser així, molt millor. Per tant, donar-li oportunitats és una, una part fonamental per a continuar la vida pròpia dels pobles, la, de les ciutats i també de que els joves puguen estar al voltant dels seus amics i de, dels seus familiars. I també de que, pre, de que aprenguin eh, la part tradicional, com per exemple, de coques. Sí, sí, sí. Els xiquets el que sàpiguen també fer la coca d'oliva, no? Tinc a l'abast eh, la predisposició de centres educatius perquè jo crec que ja s'assusten quan els proposem fer més activitat, eh, la participació en els cartells de la Setmana Santa, en la, en la festa, però també en el concurs internacional de coques, el 8 de maig. Els nostres menús també participaran en aquests projectes de pasta de sal per a crear la millor coca. Però bé, els centres, la veritat, que treballen molt, inclús es porten al mercat a comprar i a conèixer del gènere ese comerç de proximitat que parlàvem abans, productes alimentaris i sobretot els projectes que a mi m'agraden molt d'horts de, de urbans dins de centres educatius perquè eh, els productes no venen de, de centre de supermercats ni de les plataformes de supermercats, els productes naturals venen de la terra i què millor que ells puguem sembrar i després puguem fer la collita i després ens porten a casa tot això, tot allò que han sembrat en els horts urbans. Però això sí que és important el dia a dia invertir en l'educació. Sense algun tipus de dubte. Al final, educació, eh, sanitat i justícia tal vegada ja pugui ser una base mm. fonamental per a equilibrar a tots per igual i fer que la democràcia sigui molt més sòlida. Moltes gràcies, Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva. Moltes gràcies, Vicent Peris gerent de Elefont i també enhorabona per aquesta part d'innovació que ha tingut l'escolta de la taronja tant la cuina com la predisposició de plaques solars. Moltes gràcies. Eh, tornarem la propera setmana a un nou espai d'Oliva Viu per a contar-vos més coses de la Policia d'Oliva. Gràcies.